Les fruites en català. La poma, la pera, el plàtan, la taronja, les mandarines, la llimona, la llima, el meló, la síndria, el raïm, les maduixes, les cireres, les mores, els gerbs, els nabius, les figues, la pruna, el préssec, la nectarina, l'albercoc, les nespres, el paraguaià, la pinya, el coco, el kiwi, el mango, la magrana, l'aranja, l'alvocat. Compro llimones a la fruiteria. M'agraden molt les cireres. No m'agraden les maduixes. Les fruites en plural. El plàtan, els plàtans. La pera, les peres. La maduixa, les maduixes. La figa, les figues. La taronja, les taronges. El meló, els melons.